Però el que s'anuncia, aquesta gratuïtat, d'entrada, tal com es vol portar a terme, no ho és pas. No ens enganyem. Aquí el que s'ha anunciat és que es subvenciona una part o la totalitat de l'aportació que fan les famílies. Però això no és la gratuïtat, com s'entén, ni a P3, ni a P4, ni en l'escolarització universal, on no hi ha una aportació dels municipis. Aquí sí que comptem amb l'aportació dels municipis i fins i tot, depèn com es facin els càlculs, aquesta aportació pot ser superior a la que ara estem finançant, perquè no s'han tingut en compte les necessitats educatives especials, perquè no s'han tingut en compte altres tipus de vulnerabilitat i perquè no s'ha tingut en compte, i amb això acabo, per no allargar-me, un factor que és molt important. Quan es fan anuncis d'aquesta mena, en un moment anunciarien que no hi ha una cobertura al 100% en el país, hi ha famílies que potser no haguessin pensat en optar en aquest accés, tornem a dir, necessari a aquesta franja educativa, però que potser davant la gratuïtat sí ho faran. Podem anar a cop d'anunci de que comença el curs escolar no sé quin dia i després, si de cas, ja parlarem amb la comunitat educativa, a cop d'anunci de que fem la gratuïtat de l'IP2, del P2 al IE2, i després, si de cas, ja parlarem amb els ajuntaments i acabarem de veure com això ho podem arreglar. L'important és la planificació i un cop s'hagi planificat i un cop s'hagi negociat, potser és el moment dels anuncis. En qualsevol cas, crec que continuarem parlant